Santa Maria del Camí va celebrar nit passada Caminart, una nova proposta cultural i d'oci pensada per acostar l'art a la gent. Una setantena d'artistes varen mostrar la seva obra al nucli històric del municipi. Al carrer i diferents locals es varen convertir en l'escenari de diferents disciplines: pintura, escultura, ceràmica, fotografia, poesia, cinema i també actuacions variades. La gastronomia i el vi tampoc varen faltar en una nit d'estiu diferent que va congregar nombrosos assistents entre residents i visitants. Feia molta il·lusió tenir una nit de l'art, com a nit de l'art, només una nit de l'art, i sobretot mos feia ganes que fos així a l'estiu, perquè la gent pogués sortir una mica més en el carrer, que estem fent més bo, i sobretot per donar-li una mica més de rellevància, que els artistes poguessin participar, i per això l'hem organitzat.